En el segon aniversari de la creació del Santuari Gaia, els seus fundadors han volgut homenatjar el municipi que els acull com a reconeixement per la consideració i estima que els està demostrant. La celebració s'ha dut a terme al Centre Cívic El Palmàs de Sant Joan de les Abadesses, amb la projecció del reportatge produït per TV Animalista Gaia Històries d'un Santuari, seguit d'un aperitiu en una sala d'actes plena vessar amb l'assistència d'un centenar de persones, majoritàriament veïnes i veïns del poble. Durant l'acte, Ismael López ha agraït el grau d'implicació del veïnat per tirar endavant el projecte del santuari i les facilitats que estan oferint els comerços amb productes vegans. Tanmateix, els fundadors del santuari han reconegut la tasca del voluntariat sense la qual seria impossible dur a terme el projecte. Que hemos vivido muchas experiencias, ¿no? Sobre todo ya no solamente con los animales no humanos que viven en el santuario, sino con los animales humanos de la comarca donde estamos viviendo, ¿no? Como San Juan, Ogasa, Ripoll, ¿no? Pueblos que se han involucrado mucho ayudando al santuario, ¿no? Y gracias también a esta ayuda de estas personas podemos seguir salvando vidas. És molt xulo arribar aquí, veure tota la gent del poble que està involucrada, tots els comerços, l'Ajuntament. Sempre quedem abans d'anar a treballar al santuari, quedem i anem a esmorzar plegats a Salvat o a Can Costes o a Ogassa. I, ostres, tenen productes, ja tenen llet de soja o d'avena, ja ens fan torrades, ens fan croissants de xocolata, ens fan coques, tot vegà, o sigui, ens cuiden moltíssim. L'Ajuntament considera molt positiva l'existència del santuari al seu territori per la projecció exterior que se'n deriva i també a nivell econòmic, donat l'increment de visites a la comarca del Ripollès. El santuari està oferint un ventall de possibilitats als municipis i la comarca a efectes d'això, demostrant-se també al món com un lloc que hem acollit un grup de persones que tenen un model de vida peculiar i que estan lluitant i treballant per uns ideals i per uns principis que crec que són admirables i que per aquells que els desconeixíem una mica o desconeixíem una mica aquestes persones i aquests projectes ens hi puguem a poc anar sumant o anar entenent i a la vegada col·laborar amb aquest projecte que deia que tenen. S'estan apropant moltíssimes persones a la comarca i concretament a Sant Joan i a Ogassa per conèixer a les persones que estan tirant endavant aquest molt interessant projecte, però a la vegada també a conèixer el poble i la zona. Són molts els beneficis que ens està reportant i crec que ens hi hem de sumar perquè en un futur encara puguin ser molt més en tots els sentits, en tots els àmbits. Igualment, part dels comerciants i del veïnat estan incorporant nous productes als seus negocis i adoptant canvis personals en la seva consideració cap als animals. Una història que no hagués imaginat que existien aquests santuaris i és perfecte, trobo que està molt bé, és una feina ben feta, feta amb el cor, que és l'important com fas les feines. El cocaïlisme, el primer que vam venir a casa no podíem menjar evidentment quasi res i a través d'ells he fet un canvi a la pastisseria que he estat introduint ja moltes coses veganes. També he començat a canviar ja alguns hàbits, arran de veure coses i saber coses, informar-te, enterar-te, alguns hàbits he canviat, sí, sí. Hi ha demanda i gent del poble que també, clar, no ho sabien, ostres, i encarreguen coses especials, i bé, jo vaig investigant, vaig fent i rebuscant, i sí, sí, hi ha moguda. I vaig venir de grandiosa de sort de conèixer l'Isma i el Coque, i com aquí tinc un programa de ràdio, ells moltes vegades venen al programa de ràdio, així els fem una mica de propaganda i els expliquem a la gent què és. És senzillament de treure aquesta idea que un vegà menja quatre fulles d'enciam, un tomàquet i gràcies, i potser alguna fruita. Durant aquests dos primers anys, el Santuari Gaia ha aconseguit salvar prop de 200 vides i esperen poder continuar rescatant animals de la indústria alimentària, per la qual cosa necessiten un nou espai on acollir altres refugiats i més voluntariat per atendre'ls. Ojalá que pronto podamos conseguir un terreno que podamos comprar, que sea un terreno más grande y podamos salvar a más vidas. Hace poco que hemos empezado con el voluntariado de larga duración, que son voluntarios que se quedan por tres meses. Bueno, también damos la oportunidad de que venga por semanas
Y la verdad que está funcionando bastante bien, nos está escribiendo bastante gente interesada y la gente que está viniendo a ayudar está ayudando de verdad, se está involucrando de verdad con el santuario y gracias a ello estamos adelantando mucho trabajo pendiente que teníamos en el santuario. Y una experiencia, yo creemos que es única, que se puede vivir en estar el día a día en un santuario, en contacto con todo el tipo de animales. L'àrdua tasca que es desenvolupa al santuari comença a donar els seus fruits tangibles, més enllà de salvar la vida a individus concrets, aconseguint que moltes persones canviïn la seva consideració moral envers els animals i donant esperança en la lluita per l'alliberament animal. Perquè són coherents i congruents amb tota la seva filosofia de vida. I no s'imposen amb ningú. Ells van amb l'exemple. I a l'anar amb l'exemple, la gent els hi segueix. L'actitud de les persones que estan implicades en el santuari Gaia és tan positiu, és aquest model, no? Suposo que les fa doncs, alegres en el seu dia a dia per la feina que fan. Això s'ha transmès d'alguna manera al municipi, a la comarca, i he de dir doncs, que bé, que les persones de Sant Joan els estan rebent molt bé, així m'ho fan saber, i són molts els comerços, i són molts també els voluntaris que volen i estan col·laborant i treballant doncs, per ells i amb ells, perquè el seu projecte pugui tirar endavant. L'esdeveniment es va tancar amb un pastís sorpresa i l'agraïment del voluntariat per la tasca que es fa des de Gaia pels animals no humans i humans. Es posible vivir sin causar daño a ningún otro animal y que además te sientes de maravilla al hacerlo. Gracias al cambio de esas personas, muchos otros animales se han salvado y muchos más se salvarán, porque cada vez son más los que abren los ojos. Y por eso es que hoy estamos aquí, para celebrar los dos primeros años de este sueño. Pero también quiero darles las gracias a Isma y Coque, en nombre de todos los voluntarios y colaboradores del santuario, porque ellos han conseguido un grupo de personas que no se conocían con anterioridad, ahora se sientan parte de una gran familia, la familia Gaia. Música.